Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Martorell ha presentat el nou bus elèctric urbà, sent així el primer municipi del Baix Llobregat en tenir electrificada tota la flota. Un vehicle de la gamma Urbino amb bateries preparades per fer càrrega per oportunitat, és a dir, no es carreguen durant la nit, sinó al començament de la línia durant 3 minuts amb el pantògraf. Una L on es posa sota el bus al final del trajecte, del recorregut, i s'aixequen unes astes i carrega en 3 minuts. Per tant, és una càrrega ultraràpida. I amb una autonomia de 60 quilòmetres. Un bus elèctric Altament eficient, que jo crec que això és molt important dir-ho. I que ha rebut un ajut econòmic del 100%. Perquè el 70% del cost ve amb una subvenció del Ministeri de Transició Ecològica, del MOVES. I l'altre 30% ens ve per una aportació de la Junta de Convenció del P7, que és una zona de nova creació, on hi ha el Fercamp i on hi ha una sèrie d'empreses. En aquests moments, el municipi compta amb... Tindrem 2 autobusos d'aquests i probablement incorporarem un tercer al llarg dels propers 2 anys. I es posarà en proves per la festa del Roser. Com que tindrem moviments de gent amunt i avall, el posarem també com a llançadora i també d'entrada l'anirem provant i ja l'hem provat ara. Es calcula que podria començar a funcionar? Probablement als voltants de Nadal, que és quan tinguem el pantògraf 100% provat. Un vehicle d'última generació que incorpora... Fins i tot té wifi dintre del bus i punts de recàrrega dels mòbils. I molt silenciós. Sí, és molt silenciós. Només fa una mica de soroll a dins pel clima. És a dir, clar, quan s'engega el clima, però quan es para el clima, que es va engegant i parant, clar, no sents res, perquè els motors elèctrics, una de les virtuts que tenen és això, que no fan soroll. El bus de mostra de l'empresa Solaris es troba a la plaça de Maria Caterina perquè tothom qui vulgui pugui veure'l per dins. Un recorregut al que han assistit 2 treballadors de l'empresa i el conseller de Soler i Sauret, Joan Soler.